flor d'imperi que està a punt de sorgir. Parlem de la Catalunya gran, que no és el Principat només, ni Mallorca ni el Rosselló, ni València, sinó València i Mallorca i el Principat i el Rosselló, i tots a una. Tots som uns, tots som catalans. I per dur a terme aquesta filosofia cal dominar per la força de la cultura, servida i sostinguda per la força material. És l'imperialisme modern, és l'imperialisme integral, el de les grans races fortes d'ara. Jo, quan vaig llegir aquest llibre i vaig arribar en aquest punt, amb aquestes grans sentències, no pensava que estava llegint el llibre que va escriure Hitler al cap de 30 anys d'haver-ho escrit ell en aquest. A les eines que no m'han emprat de la Riba per la creació de la Gran Catalunya amb Balears i València, la força de la cultura aguantada pel capital, després de la dictadura d'en Franco, els catalanistes, i els baleàrics conversos en el catalanisme trobaren una altra eina per estalonar els seus deliris de grandesa. La mateixa precisament que ells se queixaven de la dictadura franquista, la censura. El bo que té la censura per qui l'aplica és que amb un quants de retocs per aquí i un quant de retocs per allà se poden publicar històries totalment noves i en el gust de les consecucions polítiques que se volen aconseguir. Històries, a més, ben defensades com autèntiques pels censors de les universitats, ben enllestits en la toga de doctorats. I que amb el temps el poble acaba acceptant com a bones, ja que és ben sabut en psicologia que una mentida repetida un gran número de vegades se converteix en una vera quasi absoluta. I una d'aquestes històries retocades és la suposta repoblació de Reina de Mallorca, o que és el mateix de Balears, per catalans després de 1229. D'aquí el títol d'aquesta conferència. Repoblació de Balears per catalans, veritat històrica o falsedat interessada. Avui dia, i per Balear més que per altra banda, la paraula repoblació s'emplea amb un llibertinatge semàntic mai vist. Se dona a entendre que repoblar un lloc per persones i per consiguient amb una forma determinada de xerrar, només és arribar allà i ja està. Ja està tot fet. Hem arribat i ja està. Però resulta que no. Resulta que no, tal com veurem. Per consiguient, crec que el primer, i per entendre què és una repoblació i el que condú una repoblació, vegem la definició de les paraules repoblació i repoblar que ens dona el diccionari de la Real Academia de la Llengua. Repoblació, acción y efecto de repoblar. La segona definició no ens afecta. Repoblar, volver a poblar. Poblar los lugares de los que se ha expulsado a los pobladores anteriores o que han sido abandonados. Molt bé, o sigui, que quan un grup de persones, gros o petit, repoblen un lloc, sense anar més enfora, menorquins a les costes atlàntiques de Nord-Amèrica, allà arriben no només en la seva forma de xerrar, forma que perdura, per cert, a lo llarg del temps en la seva estructura pròpia, sinó que, a més, hi arriben en tot el seu bagatge cultural, en les seves costums arquitectòniques, en les seves costums religioses, en les seves costums folclòriques, en les seves costums culinaris i en les seves costums socials. En tot aquest bagatge s'asseuen a un territori buit, un territori que no hi ha ningú. I així els nous pobladors comencen una nova vida segons les directrius de la seva cultura i posen noms en la seva llengua i costum en els pobles que funden a les muntanyes i altres accidents geogràfics, talment com van fer els espanyols quan repoblaren o colonitzaren Amèrica, on s'apaupen els orígens de les costums castellanes, andaluses o basques, segons d'on fossin els repobladors o colonitzadors. Però, a més, per analitzar bé uns fets com els que volem analitzar avui aquí,
que varen passar durant l'edat mitja, tot historiador que ho vulgui fer bé no ho pot analitzar des de la perspectiva de la mentalitat de les persones del segle XX i XXI, en les facilitats tècniques que tenim i en la forma tan liberal de solucionar els petits o grans problemes diaris que ens van sortint. El bon historiador ha de procurar pensar com si visqués dins l'època que vol analitzar. Per això res millor, per aquesta ocasió, que donar compte del context social que hi havia a l'edat mitja. La societat d'aquesta època, dins la part cristiana de la península ibèrica, tal com ens conten eminents historiadors com don Ramon Menéndez Pidal o don Álvaro Santamaría, estava poc menys que esclavitzada. Ells, en les cases i els animals, eren propietat de la noblesa i aquesta estava supeditada al rei. Com a prova del que dic, en el Tractat de Corbeil entre el rei de França Lluís IX i el rei d'Aragó Jaume I, firmat en 1258, se diu: està en llatí, jo ho som traduït. S'han produït desavenències sobre això que el mateix rei de França diu que els comtats de Barcelona, de Besalú, de Rosselló, d'Empordà, de Cerdanya, d'Urgell, de Conflent, de Girona i Osona, en tots els seus habitants i cases, són possessions del rei de França. I el dit senyor rei d'Aragó diu, per contra, que té drets damunt Carcassona, Radís, Lauraco, Termes, Biarritz, discontats d'Àgata, Albi, Rutini, escontats de Foix, Catauro, Narbona i el seu ducat, Cardona en el seu viscondat i a Tolosa en el seu condat, amb tots els habitants i cases de tots aquells llocs. I socialment, el poble, la gran massa social, que era analfabeta, estava dirigida per l'esclera, que els adoctrinava de cara als seus interessos religiosos i en els interessos dels nobles. Així mateix, però, hi havia una minoria de persones políticament lliberades, com eren els artesans, que quasi tots eren judios, els joglars i els trobadors. Aquests darrers eren persones que se dedicaven a contar fets autèntics o inventats per distreure els nobles i en el poble durant les festes. Però aquests, antes, havien d'haver comprat la seva lliberació feudal, en el senyor de les terres on havien nascuts. Només així podien anar d'una part a l'altra sense cap obligació. L'Església, per la seva part, inculcava temors i possibles càstigs físics i eterns si se desmanaven dels seus dictats. I si a una regió condat o poble se tenia per tradició fer una casa determinada, d'una determinada forma, i qualcú s'atrevia a no fer-ho així, era repudiat inclús pels seus propis familiars. Això vol dir, per exemple, que si se tenia el costum de construir les cases d'una forma determinada, així s'havia de fer sempre. Els únics que tenien bula per no seguir les normes eren els nobles i els cavallers. D'aquesta forma, avui en dia poden reconèixer si una construcció és típica de Galícia, o d'Astúries, o de Castella, o de Catalunya mateixa. I també en passava la resta de tradicions que han perdurat fins avui dia en la seva majoria.